Jamendo.com. Estàs escoltant la ràdio del Damià Campeny. Xavier Montsalvatge va ser un compositor de música simfònica i crític musical. És considerat una de les figures claus de la música catalana de la segona meitat del segle XX. Avui tenim la sort de tenir alguns familiars seus successors de la seva família. Com us sentiu sent bisnetes d'una persona tan important com el vostre tiet besavi? Bueno, jo em sento orgullosa, encara que no l'hagi conegut molt. I tu? Sí, jo també em sento molt orgullosa de que a la nostra família hi hagi una persona tan important, per més que encara no l'hagi pogut conèixer. Heu escoltat alguna de les seves obres musicals? Jo sí, jo quan a casa tinc un mal son o alguna cosa, quan em desperto, per intentar dormir sempre em poso algunes cançons i em van superbé. Jo n'he escoltat poques, però n'he escoltat i m'agraden com a música clàssica. Teniu alguna anècdota que us hagin explicat a casa sobre ell? La veritat és que no. No expliquem moltes anècdotes. Alguna cosa més que vulgueu dir? No, gràcies. Moltes gràcies. Com es sent que el seu tiet sigui una persona tan reconeguda en tot el món? Pues és un goig i un orgull haver tingut a la família un personatge d'aquesta entitat. I especialment a mi em fa molta gràcia perquè era el meu padrí, jo era el seu fillol, i això sempre dona un punt de categoria en aquesta relació familiar amb el meu oncle. A part de la música que ell feia, quin tipus de música li agradava o li interessava? Ell normalment era un aficionat, més que aficionat, un gran estudiós de la música dels compositors francesos de final del segle XVIII, principis del segle XIX, però del que jo coneixo més d'ell, perquè llavors la família, al partir-se per una sèrie de circumstàncies, com va ser la mort del pare i quedar-se sense pare molt joves, ell, la seva gran afició de petit era dibuixar i pintar. Es veu en moltes cartes que sempre que escrivia una carta hi havia més dibuixos que no pas lletres. I aquestes cartes les escrivia degut a la distància que hi havia entre ell, que vivia a Girona, amb unes ties, unes germanes de la seva mare, i amb la mare i els dos germans que vivien a Girona o a Olot. Ens podria explicar quina va ser la seva situació familiar? La situació familiar va ser bastant complicada. Ells provenien d'una família de classe mitja alta en aquell temps, provenien d'una família de banquers, i tenien una banca que es deia Banca Fills de Montsalvatge, una banca que va néixer a Olot, que tenia sucursals a Girona i a Figueres, i precisament el seu pare, quan es va casar, vivia a Olot, però va anar a Girona a regentar la sucursal de la Banca Montsalvatge. Allà van néixer els 4 germans Montsalvatge, el Xavier, el Joan, la Dolors i el Jordi, però el seu pare va morir relativament jove, l'any 1922, en Xavier tenia 9 anys, en Joan en tenia 7, la Dolors en tenia 6 i el Jordi 4. Imagineu-vos l'any 22, una senyora viuda amb 4 fills molt petits, relativament molt petits, quin era el problema que d'això? Els fills llavors es van anar distribuint una mica, un se'n va anar a casa l'avi patern, l'avi matern, l'avi Bassols, a Barcelona, que va ser, i a casa d'unes ties seves, unes germanes de la seva mare, que eren solteres,
de la qual n'hi havia una que tocava el piano i que havia arribat a fer algun petit concert, va ser la que li va posar el coquet. Entre això i un violí que li va regalar l'avi Bassols, el van portar cap al camí de la música, a estudiar a l'Escola Municipal de Barcelona, i allà va començar els estudis de música que van acabar amb la seva trajectòria musical. Els altres dos fills mitjans, que era un noi i una noia, que era el meu pare i la seva germana, que era la noia, es van quedar amb la mare. I el germà petit, el més petit, que era el Jordi, tenia 4 anys, se'n va anar a viure a casa d'una germana de la mare, perquè eren moltes germanes, la mare Bassols, eren moltes germanes, que era casada amb un pintor de Vilanova i la Geltrú, perquè hi havia Olot, que era el director de l'Escola de Belles Arts d'Olot, i com que no tenien fills, el van com adoptar l'últim germà. Per això, llavors, això i la fallida de la Banca Montsalvatge va portar que la família passés a unes estretors econòmiques a la que no hi estaven tan acostumades quan la Banca Montsalvatge funcionava com havia d'anar. I per finalitzar, quina va ser la seva obra més important? Bueno, hi ha diverses obres, jo de les que tinc molt bon record i que m'agrada costar alguna vegada. Una és una que està dedicada a la seva filla, perquè en Xavier Montsalvatge té 2 fills, són 2 cosins meus, en Xavier i la Ivet. Doncs hi ha una peça que es diu Sonatina per a Ivet, que és una de les peces que m'agrada. I llavors la molt coneguda i cantada per quasi tothom, que són les 4 cançons negres, amb poemes de Nicolás Guillem i això, parlant sobre Cuba, el que li van portar a fer el que és la música de l'estil que en diuen antillanista, de les Antilles. Encara que ell no va trepitjar Cuba fins l'any 1985 o 1986, convidat per l'Alicia Alonso, la ballarina cubana, que el va fer anar a Cuba, però no hi havia estat, fins llavors no hi havia estat. Aquestes són de les 2 peces perquè són bastant no senzilles, però no són massa llargues, són fàcils d'escoltar, encara que hi ha altres coses que potser tenen més valor artístic, però són més difícils d'entendre. Heu seguit la tradició musical del vostre tiet besavi? Sí, la veritat és que sí, que des de ben petites ens han apuntat a escoles de música i al principi jo me'n recordo que quan teníem 6 anys ens van donar per escollir un instrument i jo vaig escollir el violí i la Berta el piano i sempre ens en recordem, sempre dèiem que era com els instruments que havia tocat el nostre tiet besavi i encara estem en el procés de música. Bueno, jo l'any passat ja ho vaig deixar perquè ja no m'agradava tant, però sempre ho he recordat com una bona època i m'agradava molt tocar el piano. I la Montse té raó, o sigui, quan parlàvem dels nostres instruments, dèiem els instruments que tocava el nostre tiet besavi. Doncs moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres avui i pel seu temps. Gràcies a vosaltres per haver-me convidat i per haver explicat una mica les arrels de la família Montsalvatge, que sempre és un goig poder-ho explicar a la gent. Gràcies a vosaltres. Amb això que us deia de les cartes que ell anava enviant a la seva mare, aquí hi ha una carta, això són les fotocòpies, són uns facsímils de les cartes que estaven a l'arxiu Montsalvatge i que les té ara en propietat el seu fill Xavier. En aquesta es veu clarament que ocupa més espai el dibuix que no pas la lletra, aquest tros va dedicar a la seva mare, i ja s'hi veu les primeres nocions d'un pentagrama i unes notes que no sé què volen dir perquè jo de música no en sé, però aquí és el d'això. Aquí aquest tros de carta anava dedicada a la seva mare i aquí els seus germans. En Joan, que li portarà uns regalos per quan hi vagi el d'això,
a la Doloretes, que era la Dolors, la germana petita, i l'últim tros era per Jordi, el germà petit. Vull dir, altres cartes, veuràs que sempre, totes les cartes que hi ha, sempre hi ha dibuixos, i ocupen més espai pràcticament els dibuixos que no pas les lletres. En aquest cas hi feia una llista de les coses que volien per Reis, què comprava, què no comprava. Són cartes molt infantils, però que donen una noció del que ell... En aquell temps li agradava, que era pintar i això. Ell va néixer l'any 12, i aquesta és de l'any 17, tenia 5 anys aquí. I és feta amb lletra de pal d'un nen en aquest moment de segon de bàsica o de primer de bàsica. I aquesta va dirigida al pare, perquè el pare l'any 17 encara era viu. Diu, estimat pare, estic molt content perquè la Virgínia, molts petons del seu fill Xavieret. I és una targeta postal. En aquell temps vivien a la casa familiar, que era a la plaça del Vi de Girona, que avui dia hi ha una placa commemorativa, que és la caixa on va néixer Xavier Montsalvatge, que en aquell temps era la sucursal de la Banca Montsalvatge. El pare d'en Xavier i d'en Joan, més que banquer, era banquer per tradició familiar, però ell el que era un home de cultura, vull dir, era un home que era escriptor, dibuixant, mecenes d'artistes, i l'últim que era banquer, vull dir, era banquer per força. Vull dir que aquestes ja, aquesta sí, que és de l'any 23, un any després de mort del pare, ell ja estava a Barcelona i la mare i els germans vivien a Girona, però no a la casa de Montsalvatge, sinó el que és la carretera Santa Eugènia, que és la carretera que surt de Girona, en la qual hi ha era una postal on hi ha el que era l'Escola Municipal de Música de Barcelona, que, dit popularment a Barcelona, el Castell dels Tres Dragons, perquè sembla ben un castell, i era on hi havia el Museu de Zoologia, que ara s'ha traslladat. Això és a Montjuïc.